puta Renfe, fins als collons d'agafar el cotxe cada dia pels retards de Rodalies. Jefe, escolti, sí, que demà arribaré una mica tard. Al puto carrer! Pringat! Merda! Hauré de quedar-me a dormir a l'estació i està tan feta merda que a la nit no s'hi foten ni els indigents. Ei, aquesta nit farem un joc. Ens quedarem a dormir a l'estació. Què et sembla? Quins drogues portes? Ets massa jove per això. No són per mi, són per tu. Aquí sense col·locar-te no aguantes. Cagat! Em fot però té raó. A veure si trobo ni que sigui un Don Simón. Aquí al matí hi havia uns borratxos... Coi, he acabat a la sala de control de Rodalies. Si almenys em pogués baixar els horaris... ¿Qué és això? Un vídeo pels empleats? Recuerde que en su andén no hay personas, solo perdedores patéticos. Ara m'ho explico. Hosti, qui ronda allà fora? Els Mossos? Bona nit. No sóc yonqui, només espero el tren. Abans acabaràs, yonqui. T'explicaré un secret. Com? Els trens els fan anar uns ninos animatrònics dels anys 80? Almenys aquí no hi ha rates i podré dormir una miqueta. Tren con destino San Vicente de Calders está sufriendo un retraso en su recorrido. Ah, això és criminal! La mare que us va parir, fills de la gran puta! Quin lavabo més cutre! Crec que he pillat 4 enfermetats descatalogades al cul! Tren con destino Barcelona-Sants. Vía 2. No, ahora vía 1. Ja. Ai! Vengaos. Ahora a la vía 3. Fills de puta! Vía 3. Corred, ratitas, Cabronassos! corred. Digue'm la via correcta! A ver, seguridad, billete, por favor. No, però si jo... Billete! 100 nits a Rodalies. El terror. Xan.